Us presentem el joc de cartes Taco Gato Cabra Queso Pizza, un joc de cartes d'observació, reflexos i memòria, un joc frenètic amb el que riuràs i passaràs una molt bona estona. Taco Gato Cabra Queso Pizza és un joc de Dave Campbell editat per Ludilo. Té una durada de 10 minuts, és per de 3 a 8 jugadors i és a partir de 8 anys. L'objectiu del joc és ser el primer en quedar-se sense cartes. Per fer-ho, hauràs de ser ràpid, àgil i no oblidar-te d'aquesta seqüència de 5 paraules. Taco, gato, cabra, queso, pizza. El joc conté 60 cartes moníssimes i un manual d'instruccions. Hi ha dos tipus de cartes, les cartes de taco, gato, cabra, queso, pizza i les cartes especials. El narval, el goril·la i la marmota. Per jugar, es reparteixen 12 cartes per jugador, sempre i quan no siguem més de 5 jugadors. Si sou més, es reparteixen totes les cartes. Es col·loquen les cartes davant de tu, cap per avall. Al teu torn, sempre tiraràs la carta dient el nom de la seqüència que et toqui i sempre mirant cap enfora. Si coincideix la paraula amb la carta, hauràs de col·locar la mà a la pila del mig. Qui sigui l'últim en col·locar la mà, s'haurà de menjar totes les cartes que hi hagin, i així successivament. Si et surt una carta especial, hauràs de fer un moviment i col·locar la mà al mig. Us ho explico. Si surt el goril·la, hauràs de picar-te el pit. Si surt el narval, hauràs de posar les mans sobre el teu cap fent una banya. La marmota, hauràs de picar la taula. Tenim disponible també la versió Taco Vuelta Cabra Queso Pizza. En aquesta, la diferència és que quan la carta et surt a l'inrevés i si coincideix amb la paraula que toca, hauràs de posar la mà a l'inrevés també. A més, hi ha 3 cartes especials més. El arce, en el que t'hauràs de posar les mans al cap, el panda, en el que t'hauràs de tocar la panxa, i el lleomarí, en el qual hauràs de donar 2 palmades. Els dos jocs són compatibles entre si. Això sí, prepara't, ja que la dificultat creixerà, però la diversió també. Gràcies per veure el vídeo i ara, a jugar!